Seguidament ho farà l'alumnat del Seix La Cova. Presenten poemes d'Enric Soler i Rodés. Sota els ràfels, ja les portes i finestres s'han obert de bat a bat i una roda de vileros caragola el campanar. El poblet va espavilant-se i trencant la seua son, allà junts, caçant les ombres per tot l'hort a córrer el sol. La xica ja per la plaça va a la vila escarotant i les dones fareneres els carrers van agananant. Les xiques surten de casa amb el cànter sota el braç i els fadrins, a dalt dels matxos, ja carreguen el forcat. Les campanes de la vila han alçat un primer vol. Les abueles van a missa, totes vestides de dol. Cançó de la Magdalena. Una ermita blanca blanca, un camí que va pujant, uns ocells que volen volen i una campana brandant. Un romers amb canyes canyes, sota un castell ensorrat i les andes moros moros que deixaren de comiat. Una plan verda verda, amb la llesma i tetxans, i uns camins que menen menen, totes veu de dalt estant. Anar a la Magdalena, amb aquest dia tot clar, de llum, l'ermita tan blanca, sembla una vela al Nadal.